Bona tarda, què tal? Com esteu? Vinga, va, que ja és divendres. I aquí el Quedem al Vinceum, com ho celebrarem? Doncs, primerament entrevistarem la científica Judit Guasch. A més, descobrirem detalls de Sant Llorenç d'Hortons, sortirem al carrer amb la Clara Bosch i parlarem de sèries, concretament de Chernobyl, amb la Maria Senabre. I tot plegat ho acabarem, com sempre, amb música. Som-hi, comencem! Llicenciada en Química per la UB i doctora en Ciències de Materials per la UAB, Judit Guasch, la nostra convidada d'avui, va créixer al Baix Penedès i ara treballa a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, on investiga materials per la millora del cultiu de cèl·lules immunitàries per combatre el càncer. Judit, bona tarda. Bona tarda. M'ho he hagut de llegir perquè tantes coses de memòria impossible. Bona tarda. Escolta'm, Judit, abans que res, què et va portar a dedicar-te doncs, al món de la ciència? Bueno, jo crec que primer de tot és una mica no, la diversió aquesta que sempre he tingut com per resoldre problemes, puzzles, no? I o sigui, tu de petita ja t'agradava resoldre trencaclosques i aquestes cosetes, sí. Eh? Sí, sí, sí. I la ciència és una mica això, no? Buscar les peces que et falten i encaixar-les. I després, per altra banda, també aquesta vocació no, per intentar ajudar a millorar o a trobar tractaments més eficients o a trobar tractaments per a aquelles malalties que comporten molt patiment, com per exemple el càncer. I a més, malaltia patiment i que cada cop sembla que està més extensa, no? Malauradament. Escolta'm, Judit, vas fer química, no? Vas estar un temps a Alemanya, si no m'equivoco, oi? I ara estàs a Barcelona, oi? Explica'm una miqueta això, no? Un breu repàs per la teva trajectòria. Sí, jo vaig fer el doctorat aquí a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, CSIC, que està en el campus de l'Autònoma. I quan vaig acabar, bueno, durant el doctorat vaig tenir un projecte que ja estava relacionat amb unes molècules que eren anticancerígenes. I a partir d'aquí, no, en el següent pas, que va ser en els instituts Max Planck a Alemanya, vaig intentar buscar no, continuïtat amb aquest tipus de recerca. I això és el que vaig aconseguir trobar i fer. I després, una vegada acabat el postdoctorat, vaig tornar aquí a Barcelona un altre cop a l'ICMAP i m'he focalitzat molt en això, no? En estudiar, en desenvolupar biomaterials que tinguin diferents utilitats o pràcticament sempre en el camp de la biomedicina i en particular del càncer. Explica'ns a què consisteix aquest projecte, no? O sigui, l'objectiu suposo que és el que dius, no? Per aconseguir doncs, millors tractaments, però explica'ns a què consisteix. Sí, la idea és la creació del que se'n diu una matriu extracel·lular artificial, no? Que és una mica la part dels teixits, dels òrgans, més enllà de les cèl·lules, no? El que fa que les cèl·lules formin aquest òrgan. Són proteïnes, són estructures. Aleshores, el que fem nosaltres és copiar això amb l'intenció de millorar els cultius cel·lulars i ara mateix tenim dos projectes principals. No? El primer està relacionat amb crear ganglis artificials, no? Ganglis limfàtics artificials, per la reproducció de limfòcits. Els limfòcits són unes cèl·lules que s'encarreguen d'eliminar el càncer. Aleshores, nosaltres creem aquests ganglis artificials amb l'objectiu que puguem reproduir aquestes cèl·lules T en el laboratori, aconseguir-ne moltes que siguin molt específiques pel càncer i després s'introdueixen una altra vegada al pacient perquè siguin capaces d'atacar les cèl·lules tumorals. O sigui, fer-ho fora, no? I després passar-ho al pacient, diguéssim. Correcte, correcte. Sí. Cosa és, les cèl·lules T en tenim en el cos i en tenim que són ja específiques pel càncer. Però què passa? Que són cèl·lules que reprodueixen a una velocitat normal, en canvi les cèl·lules cancerígenes, el problema que tenen és que reprodueixen molt ràpid. No? Aleshores, el que fem artificialment és aconseguir la velocitat de les cèl·lules cancerígenes. Si elles ràpidament són un millor, nosaltres al laboratori el que fem és també aconseguir-ne un millor. Clar, que vagi com a mínim a la mateixa velocitat que les cèl·lules cancerígenes, correcte, no? Com a mínim. Correcte. La qual cosa en el cos no passa, no? Perquè per un costat els pacients de càncer tenen el sistema immunitari ja més fluix,
I per l'altre, doncs, és el procés normal de les cèl·lules, que vagin sí, una mica més lentes. És un procés lentes, natural, no? que vagi lent. Sí. I escolta'm, aquesta investigació, no? com altres, en quin procés es troba ara mateix? Perquè sé que les investigacions no poden durar anys. I duren anys. En aquest projecte principal, ara mateix estem treballant amb diferents hospitals a nivell espanyol, però sobretot l'Hospital Clínic de Barcelona. I estem en el procés de... Nosaltres hem fet proves amb pacients sans, no? Amb cèl·lules T sanes. Ara el que fem és modificar-les genèticament, perquè el que volem és no només tenir moltes cèl·lules, sinó que siguin molt bones per eliminar el càncer. I ara estem en el procés d'estudiar aquestes cèl·lules modificades genèticament i en breu començarem a treballar amb ratolins, a fer les primeres proves amb animals. Quant de temps passa des de que comença una investigació fins que comenceu amb ratolins, no? Que és com una mica depèn, més o menys. Depèn. En el nostre cas, haurà tardat 3 anys. Des del principi, principi de tot, no? Pot tardar 3 o 4 anys directe, sí, perfectament, no? Fàcilment. I escolta'm, ja per acabar, no? Et voldria preguntar com es porta l'èxit i el fracàs d'una investigació, no? En el teu cas, al ser científica, evidentment no totes les investigacions deuen anar a bon port, no? Algunes es deuen quedar potser pel camí, també. Això, no? Tu parlaves al principi de l'entrevista d'aquesta voluntat, no? D'aquesta voluntat d'ajudar. Com es porta? Bé, jo diria que l'èxit, no? Sempre és agraït i al final, no? El gaudim i sempre tocant de peus a terra, no? Perquè evidentment coses n'anem fent i l'objectiu és que surtin bé. O sigui, això hauria de ser lo normal. I el fracàs, doncs bueno, la ciència és qüestió de perseverància, perquè al final és el que dius, no? De cada milió de molècules que potser tindran una aplicació, al final n'arriben una o dues als hospitals. O sigui que... Sí. Bueno, que cal paciència, també, no? Sí. La paciència és la mare de la ciència, sempre diuen. Mai millor dit, no? Molt bé, Judit, doncs moltíssimes gràcies i moltes gràcies per la feina que feu, sobretot, també. Un plaer. Vinga, gràcies. Bona tarda. Avui a la secció El teu poble parlarem d'un municipi d'aquí al Penedès, Sant Llorenç d'Hortons, i ho farem amb el Ramon i l'Èric. Bona tarda, com estem? Bona tarda, què tal, tarda? Aviam, la primera pregunta. Si ve algú de fora de Sant Llorenç d'Hortons, no, i li heu de dir alguna cosa imprescindible de visitar, què li diem? Què li diríeu? Vinga. Home, jo crec que principalment el Terrazel, que és el nostre espectacle estrella, bueno, espectacle, no, i entitat, associació cultural, que diguem que l'espectacle s'organitza el dia 10 d'agost cada any a Sant Llorenç d'Hortons. I és un espectacle amb molts anys d'història i que està més viu que mai i que ningú es pot perdre, ningú. I a banda d'aquest espectacle, que ara en parlarem, que en vull saber més detalls, algun indret, alguna cosa, algun paisatge, algun espai que digueu, ostres, doncs hi ha d'anar sí o sí? Sí, home, Sant Llorenç el que té és un entorn magnífic, no? És un entorn agrícola, vull dir, amb moltes vinyes, bueno, hi ha diverses fonts, hi ha a prop del poble la font de la Bassa Gran, que és una font emblemàtica amb els antics safrejos del poble, i crec que, diguem-ne, el tema del paisatge i el Terrazel estan una mica lligats, no? És a dir, perquè nosaltres som el poble, diguem-ne, més al nord de l'Alt Penedès, no? I que d'alguna manera, doncs, amb aquest espectacle i amb aquesta activitat, doncs el que hem volgut simbolitzar una miqueta i representar d'una forma gràfica és una mica la nostra resistència a que allò es converteixi, doncs, em perdó l'expressió, per les comarques veïnes, però una mica amb un polígon industrial que va baixant, no? Diguem-ne, del Baix Llobregat cap aquí. Sí, sí. No? I aquest va ser una mica el motiu fonamental de la temàtica del Terrazel, no? Que és, diguem-ne, el zel per la terra, no? El zel pel paisatge, per tenir un entorn humanitzat, però en definitiva també natural i, bueno, diguem-ne, i amable. No? Em comentàveu que era com una cosa top, no? del vostre municipi, el Terrazel. Em dius que fa molts anys que ho feu, eh? Explica'm-ho. Sí, des de l'any 90. Des de l'any 90 vam fer el primer espectacle, va anar creixent molt a poc, no? Això va sortir iniciativa de veïns o com va anar? Bueno, ho expliqui perquè jo no havia nascut encara, vull dir que... Va néixer, de fet, va néixer, sí, és curiós perquè va néixer per una petició dels joves d'aquella època de que realment la festa major de Sant Llorenç, una festa major típica de balls i sardanes i d'això, però que no hi havia res, diguem-ne, que fes el poble en si mateix, no?
I aleshores, diguem-ne, davant d'aquesta demanda, vull dir, demanda per fer tallers o per fer alguna cosa d'aquestes, doncs va néixer aquesta iniciativa. És a dir, de fet, cal rememorar doncs, en Rafael Capdevila, que aleshores era tinent d'alcalde del poble, i també jo mateix, una sèrie de gent que llavors érem joves, 32 anys enrere, doncs vam pensar d'alguna manera què podíem fer, no? I la idea doncs, va néixer doncs, de crear, per una banda, un espectacle doncs, de caràcter teatral, no? Hi van intervenir molta gent, vull dir, gent de la comarca, per exemple, doncs, citaré gent com el Petón Soler o com l'Amadeu Ferrer, vull dir, vilafranquins molt coneguts, no? Que ens van donar suport, diguem-ne, doncs, amb la part musical, amb la part estètica, i aleshores doncs, van creant tot el bestiari, tots els personatges, no? I sobretot durant la dècada dels 90, des del 90 fins al 2000, doncs van anar succeint els diversos quadres que han format part, diguem-ne, del que és l'espectacle actual. No? I com, exacte, com ha evolucionat, no? Ha evolucionat molt, sí. Sí, bueno, de fet, tot ha canviat molt, mantenint l'essència de l'espectacle, personatges, vestuari, figures, no? Però hem afegit com més tecnologia, potser, amb molts canvis d'il·luminació, molts canvis de... L'heu adaptat als moments actuals, sí, diguéssim, sí, una exacte. Mica. Sí, exacte, també a nivell musical ha canviat bastant, no? I no, les generacions que van entrant també s'estan encarregant de canviar això, no? I d'adaptar-ho una mica a tothom i que tothom hi formi part, que això jo crec que és el principal... la principal cosa que té el Terrazel, no? Que tothom, tot el poble, hi formi part. Això em comentes que es fa a l'agost, oi? Sí, el dia 10 d'agost. El dia de Sant Llorenç. Sí, anava a dir el dia de Sant Llorenç. Eh? Escolta'm, canviant un moment de terme, si us pregunto com sou les persones de Sant Llorenç d'Hortons, el caràcter? Ui, riuen. No sé si es veu dolent això, però com us descriuríeu? Aviam. No ho sé. Home, és un poble, diguem-ne, que és molt actiu. T'explicaré una anècdota, per exemple, que als anys 20, jo també em dedico a vegades una mica a la recerca històrica del poble, i als anys 20 hi havia tres associacions en un poble que passava poc més dels 1.000 habitants. Tres associacions, vull dir, tres entitats, tres ateneus. No? La qual cosa hi havia, per una banda, jo penso que un cert sentit de la rivalitat, no? I fins i tot de l'enfrontament, no? Perquè allò a vegades tenia unes connotacions polítiques, però per altra banda, diguem-ne, que hi havia moltes ganes de fer coses, no? I cadascú doncs, tenia, o gairebé cada entitat tenia el seu grup de teatre, la seva coral, etc. No? I aquesta tradició, amb alts i baixos, evidentment en un poble doncs, que no arribem als dos, o poc més dels 2.000 habitants en tot el terme, doncs ha continuat. No? I avui en dia doncs, jo crec que és un poble en què ja podíem citar entre entitats culturals i entitats esportives, doncs n'hi ha doncs, potser una dotzena llarga d'entitats. Per tant, és un poble actiu, no? És un poble que també ha rebut molta gent de fora, vull dir, és un poble que ha crescut relativament, probablement no tant com molts pobles de l'entorn, i que aquesta ha estat una forma de que la gent, diguem-ne, de Sant Llorenç de tota la vida, per dir-ho d'una manera, la gent, diguem-ne, més nouvinguda, doncs hagi, bueno, diguem-ne, doncs s'hagi integrat, no? Molt ràpidament, a través de les aportacions de cadascú personalment o senzillament de formar part d'activitats doncs, de, no sé, de gent que fa curses, gent que fa pràctica esport, hi ha futbol, hi ha voleibol, hi ha moltes entitats, no? I després diguem-ne les més de caràcter més cultural. No? Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, hem conegut una miqueta més, no? I hem parlat d'aquest Terrazel, a veure si aquest 10 d'agost, no? Esperem que es pugui fer ja amb màxima sí. normalitat. L'any passat ho vam poder-ho fer amb petit comitè, dedueixo, no? Sí. Entre cometes. Sí, sí no? Però sí. Sí, esperem que aquest any el puguem veure tots plegats. Molt bé, moltíssimes gràcies i nosaltres d'aquí a Vinceum ens n'anem als carrers de Vilafranca amb la Clara, que em sembla que avui fa preguntes una miqueta més estranyes del que normalment ja fa. Clara, t'escoltem. Sí, Judit, avui jugarem amb vosaltres. No hi ha respostes correctes ni respostes incorrectes, són preguntes com a l'ou i la gallina, què van abans? I llavors vosaltres heu d'intentar donar-nos les vostres respostes, que poden ser molt esbojarrades avui. Avui ens posarem una mica com a filosofar, val? Us agradava filosofia i aquestes coses? I tant, i tant. Sí, sí. Doncs, a veure, anem a crear hipòtesis. La primera pregunta, com sabia l'inventor del rellotge quina hora era? Pel sol? No ho sé. Sí, no sé, no sé, pel sol et diria... No sé. No tinc ni idea. Ni idea. Jo no tinc ni idea, com no ho sabia. Tampoc, no ho sé. No ho sabem, nosaltres no. Tampoc. Però què podria haver passat? Perquè com sabia l'hora? Potser se la va inventar, què creieu? No ho sé.
que tot és possible. Molt bé, bona resposta, bona resposta. Així com ho dic, que la podeu fer servir també aquí. Què va ser primer, l'ou o la gallina? La gallina. La gallina, clar. Per què? Per lògica, no? Quina lògica fem servir aquí? No sé, perquè de l'ou també surt la gallina, o sigui, no sé. Ai, sí, és veritat. És una pregunta trampa, això, eh? La gallina. Per què? Perquè la gallina és l'ou, no? No? La gallina. L'ou. La gallina. I per què? Creieu una cosa o l'altra? Perquè si no hi ha gallina, no hi ha ou. I si no hi ha ou? No hi ha gallina. Alguna aportació extra aquí? Joder, Clara, vaya pregunta. No passa res, anem a la següent. Per què els dibuixos animats van sempre vestits iguals? Perquè els és més còmode. Per no inventar més roba. Falta de creativitat. Perquè així no ho han hecho. No m'havia donat compte, és veritat. És que ja fa tant que no miro dibuixos animats. Fa molt de temps que no mirem dibuixos ja. Els nostres nens ja són molt grans i ja no mirem dibuixos. Però per què creieu que normalment porten la mateixa roba? Perquè suposo que els nens és de la manera que els identifiquen bé, no? Bona reflexió. I els dibuixants tindran menys feina. També, també. No, també. També, també. I la un. Diu que els dibuixos animats s'han de fer, molt treball per fer dibuixos, doncs tindran menys feina. Sí, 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 una manera d'estalviar feina. I la última, què hi havia abans del Big Bang? Estem matat. Ostres, no ho sé. Ni idea. Nada. Res. Tot. Gasos, és que... Em pensava que diries entre res i tot, no sé si hi ha una cosa entremig, però no. Molt bé, moltes gràcies i perdoneu perquè avui és una cosa molt estranya. Doncs avui no hi havia respostes ni correctes ni incorrectes. El que hem volgut fer és allò, aquestes preguntes que no acabem de saber, doncs reflexionar una mica i sobretot passar una bona estona, que avui ens hem trobat a més gent molt divertida. I del carrer amb la Clara Bosch tornem aquí al Vinseum i ho fem parlant de nutrició, com sempre amb la nostra experta, l'Ester Milà. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Avui ens vens a parlar de què pot aportar un nutricionista, oi? Sí, què fem a consulta, no? Que moltes vegades és, de què treballes de nutricionista? Ah, sí, què fas, no? Fas dietes. No, no fem dietes, que també, però normalment el que a mi sempre m'agrada explicar que fem és educació nutricional. És a dir, ensenyem a menjar el màxim correcte, el màxim bé la gent, segons cada situació. Que això adaptat, no?, a cada persona. Exacte, ensenyem des d'anar al supermercat a comprar productes que estiguin bé, a organitzar-se per la compra, organitzar menús setmanals. Hi ha gent que ens ve per perdre pes, hi ha gent que ens ve per guanyar pes. També ajudem a guanyar massa muscular, aquell dia que vam parlar del pes i que sí i que no. No només fem dietes. Escolta'm, què us ve més, precisament, no sé si tens un perfil, tu, en el teu cas, però quin tipus de persona et ve més i a demanar què? Em deies també per perdre pes, per guanyar pes, oi? Moltes vegades és que depèn molt del centre. Per exemple, si estem en un centre més d'atenció a la dona, a vegades ens venen des d'embarassades per cuidar la seva alimentació, o una vegada nascut ja els nadons, com s'ha d'alimentar la mare per perdre aquest pes guanyat durant l'embaràs, per donar el pit, per després també fer tota la reintroducció d'aliments amb els nadons, o també amb temes d'alimentació infantil, al·lèrgies, intoleràncies, com combino els aliments, de manera que si tinc un nen al·lèrgic a l'ou, com ho substitueixo perquè no pateixi de falta de nutrients, o per fer-ho còmode, per fer-ho fàcil, perquè moltes vegades sortim amb un paper del metge, no?, d'al·lèrgia a l'ou, no pots menjar aquests, el pots menjar els altres, però el dia a dia es fa complicat. A vegades doncs, també ajudem a les escoles a fer menús més saludables, més equilibrats. Hi ha pares que et venen preocupats per esmorzars i per berenars.
doncs podem trobar moltes situacions, o a mesura que es van fent grans, també doncs les dones acostumen a acumular més greix doncs per perdre una miqueta de pes o per adaptar aquest tipus d'alimentació. Després podem trobar patologies de tot tipus, hipertensió, colesterol, problemes digestius, males digestions pesades, acidesa, inflor, gasos... Sí, que venir a nutricionista no és només per perdre pes, no, diguéssim? Exacte, no, en absolut. Vull dir que fem un tractament pot ser que siguis un esportista, per exemple, que diguis, ostres, no he fet mai una triatló i ara em ve de gust fer-ne una. Doncs tindràs tota la preparació física, evidentment, però després també fem tot l'acompanyament nutricional, de com t'has d'alimentar mentre fas la part de nedar, la part de bicicleta, la part de córrer, doncs tot té una adaptació, tot té un entrenament darrere. La part esportiva és una part molt específica i que també s'ha de treballar, cada esport és diferent, cada persona és diferent, i ho hem d'adaptar sempre al 100% a cadascú. Has notat que la gent et ve més, no? En el teu cas, o sigui que se n'adona, no? Que ha d'haver com una reeducació alimentària cada cop més? Mira, jo el moment que veig que la gent està més disposada a fer canvis amb el seu dia a dia d'alimentació és quan una parella esperen un fill. Quan ampliem la família. Exacte, perquè és com que tothom té moltes ganes de fer-ho ben fet, de procurar el millor, de fer tota la introducció d'aliments ben feta amb els nens, llavors sempre... Sí, el que no et cuides tu, no, però amb el fill potser doncs, fem ho hem de fer bé. Fem un pack familiar, com aquell qui diu. Però a més, a vegades és pares i també avis, de dir, va, canvi de xip tota la família. I això és un moment molt, molt, molt bonic. Evidentment, els esportistes, quan volen millorar el rendiment, són les persones més disposades. Clar. Sí, sí. Que això no hi ha dubte, però amb l'embaràs i el naixement, ostres, és que és un moment meravellós i és una oportunitat fantàstica. I això amb els anys veus que la gent ja està més avesada a fer-ho? A dir, ostres, potser ens hem de cuidar més tots plegats. Sí, ara hi ha moltes ganes de cuidar-se. Jo penso que de fa uns 10-15 anys cap aquí hem pres tots molta consciència i també hi ha molt de boom de l'alimentació vegetariana, que això no n'hem parlat, que també és veritat que hi ha molta gent que et diu és que vull deixar de menjar carn, peix i ou, com ho puc fer per tenir una dieta saludable, equilibrada i que no em falti de res? Clar, cada cop o buscar receptes, no? Que a vegades dius, vull menjar més verdura, com ho puc fer? Doncs això també ho treballem. Tot és un conjunt de... Tinc ganes de fer canvis amb l'alimentació, llavors es fa una entrevista molt llarga el primer dia i a partir d'aquí després anem fent els seguiments al ritme de cadascuna. Si t'hi vas fent una visita i ja està, o a vegades dius, pues torna d'aquí mig any, o torna cada dues setmanes, depèn això molt cada de cas, cada... No? Sí, és molt personal. Perfecte, Esther, doncs moltíssimes gràcies. Ja hem après per què podem venir a la nutricionista, no només per perdre pes. És veritat això que dius, no? Que no només feu dietes. Exacte. Doncs moltíssimes gràcies i ens veiem en uns dies. A vosaltres. Bona tarda. I tenint en compte que és divendres, quin millor pla que manta i peli. I avui no és que parlem de pel·lícules, sinó que farem de sèries, com sempre, amb la nostra experta, Maria Sanabra, que avui ens parlarà de Chernobyl. Maria, endavant. La sèrie de la que us vinc a parlar avui és Chernobyl, d'HBO, dirigida i creada per Craig Mazin. Parla doncs, precisament d'això. És un drama històric en majúscules i parla de la catàstrofe a la central nuclear de Chernobyl. La història retrata des del moment en què es va originar i per què es va originar la catàstrofe, en el moment en què es van adonar de la magnitud del que estava passant i tots els protagonistes que hi van tenir lloc. Com tots sabem, va ser el desastre de la planta nuclear de Chernobyl, que va ocórrer a la Unió Soviètica, a l'actual Ucraïna, a l'abril del 1986, i és una sèrie que per mi és mig documental, mig sèrie històrica, perquè al cap i a la fi el que ens explica és els fets que van passar-hi. El que és interessant d'aquesta sèrie és que algunes de les històries narrades estan basades en testimonis reals que apareixen al llibre de Svetlana Alexievich, anomenat La pregària de Chernobyl. Per tant, això és un punt encara més emocionant perquè algunes de les històries dels protagonistes, des dels que treballaven a la central nuclear fins als bombers, els científics o els polítics, doncs són reals. A part d'això, ens ensenya la magnitud del desastre, que és completament devastadora i et col·loca al cor principal de la catàstrofe fins al punt que t'hi sents dins i pateixes amb els personatges. El càsting és increïble, els actors duen a terme actuacions brillants
I el que és interessant també és que no és un documental com els que es fan sempre, que sempre hem vist, sinó que hi ha diferents punts de vista. Com ja he dit, hi ha diferents personatges, des dels bombers fins als pobles, fins als habitants del costat de la central nuclear, fins als polítics que ho van gestionar de forma més aviat errònia que correcta, i això fa que els, com a espectadors, tinguem diferents punts de vista dels fets. A part d'això, heu de veure-la perquè la crítica la va aclamar. Per IMDb és un dels 5 shows millors categoritzats de la història i estan tots els tops, els rànquings de l'any en què es va estrenar, el 2019. Per tant, és una minissèrie, només té 5 capítols d'una hora, per tant, us la mirareu molt ràpidament i us recomano molt que mireu aquesta sèrie, Chernobyl. La trobareu a HBO. Amb tot això, acabem el divendres i també la setmana. Nosaltres us deixem amb el petit taller de cançons i tornem la setmana vinent. Molt bon cap de setmana. Endavant, fem de la terra un nou món per somiar. El color d'un nou demà. Les nostres mans saben com dibuixar-la i els nostres ulls poden imaginar-la. Demanarem més brillantor a les estrelles perquè il·luminin la nit acaronant l'esperit. Endavant contra la guerra. Els canons hem de callar. Endavant per la riquesa. Il·lusió hem de pintar. Els nostres cors saben com dibuixar-la i els nostres ulls poden imaginar-la. Demanarem més brillantor a les estrelles perquè il·luminin acaronant l'esperit. Diguem endavant, cantem endavant, per sempre endavant. Som vida, serem endavant, anem endavant, volem endavant. Diguem endavant, cantem endavant, per sempre endavant. Som vida, serem endavant, anem endavant, volem endavant. Diguem endavant, cantem endavant, per sempre endavant. Som vida, serem endavant.